Els sindicats asseguren que si tornés a succeir-se un accident com el del 14 de gener del 2020 a la planta d'Iguoxe, els mecanismes de resposta de les administracions i la població seria exactament el mateix. Ningú sap què ha de fer i com ha d'actuar. És l'opinió del secretari general de la UGT a Tarragona. Si avui em diei, malauradament, que és el mateix accident o un altre accident laboral com hi va haver, industrial com aquest, la gent no sap el que ha de fer. La ciutadania no està ni formada ni informada. No? Llor també carrega contra la manca de recursos a l'hora de fer inspeccions de treball i denuncia que no s'han pogut reunir amb la Subdirecció General de Seguretat Industrial, depenent de la Generalitat, i que és qui avalua i regula aquest tipus d'activitats. Ha sigut impossible tindre una reunió amb seguretat industrial. Ha sigut impossible per part nostra dels sindicats, no? Hi ha d'haver més control i més vigilància amb el tema de la seguretat industrial, com també de la seguretat laboral, que s'han de reforçar les inspeccions de treball, perquè també les inspeccions de treball a la nostra demarcació estan molt dèbils. Hi ha molt poc personal per l'activitat que tenen i aquí tenim una debilitat que també de vegades denunciem i que costa molt de tirar endavant processos perquè per falta de mitjans i de personal. Les sospites de presumptes infraccions i irregularitats de l'empresa queden reblades a l'auto del cas, que, entre d'altres, assegura que Iguoxe ha estat operant des de l'inici de la seva activitat sense un pla d'autoprotecció homologat i que de tot plegat en tenia constància l'administració competent. La CGT diu que s'està intentant tapar tot plegat en diners. La empresa pues, quiere hacer un lavado de cara y hacer ver que se está invirtiendo mucho dinero y que aparte de que ellos no son los máximos responsables del accidente, sino que fue un caso fortuito, que para nada creemos que fuera un caso fortuito, que están haciendo una serie de inversiones muy importantes. Pero nosotros tenemos, tenemos la certeza de que esto no es así y de que lo que está haciendo la empresa durante este año es ni más ni menos que intentar tapar bocas. De fet, l'empresa va denunciar un complot per carregar-se la seva credibilitat aquest passat mes de novembre. No hi ha cap fet objectiu a la causa, cap fet objectiu que permeti concloure que Iguoxe es trobava incomplint cap de les normes que li són exigibles. Només trobem manifestacions i manifestacions addicionals de persones més o menys vinculades a l'empresa que sembla que venen orquestrades des de fora per tal de construir un relat que malauradament no es correspon amb la realitat de les coses. A hores d'ara s'acusa Iguoxe de delictes molt greus, com el d'imprudència greu amb resultat de mort, delictes contra els drets dels treballadors i vessaments il·legals.